qualsevol, jugant a futbol, de sobte sense avís. Cau a terra Lluís, tots ens acostem, ben fort li cridem, no contesta, sembla greu, cridi ajuda a tot arreu. Anem a veure si respira. Una mà al front, l'altra al mentó, i cap enrere el cap tira. Veu, escolta, nota, i si no trobes res d'això, 112, el mòbil dels herois, digues on esteu i posa l'altaveu. Sense por, se li ha parat el cor, ja estem de camí, però podeu reanimar el vostre amic. Cadascú a un costat, braços estirats, enllaçarem els dits al centre del pit. Hem de fer pressió, som la circulació, 120 voltes per minut, cap avall, cap amunt. Fort i ràpid, sense treva. I quan et canses, fem el relleu. I si n'hi ha un DA, obri, pega. Polsa, descarrega, si t'ho ha indicat la veu. 112, el mòbil dels herois, si fem tot el que cantem, una vida salvarem. Mans al pit, massatge tot seguit, fins que arribi l'ambulància, fort i ràpid, tots serem el cor de Lluís.